La pedregada que va caure a Sant Pere de Torelló, pràcticament una setmana i mitja després, encara té conseqüències visibles. A banda dels desperfectes que van causar diverses teulades del poble, com és la del casal d'avis, molts dels cotxes que estaven aparcats al carrer durant el temporal van quedar malmesos. Amb tot això, els mecànics de la zona no donen a l'abast. Estan saturats de feina. Un dels exemples és el del taller mecànic Germans Vinyes. Ja avisen que la previsió per arreglar-los és llarga. Les previsions seran llargues perquè hi ha molts cotxes i a part d'això també depenem d'aquests dels varilleus, que són els que venen a treure bolls, però hi ha molts cotxes que s'han de canviar sostres, vull dir, per canviar vidres ja no es canvien perquè com que s'ha de reparar el sostre per no tinguer-lo de treure un altre cop, perquè les assegurances pagaran un vidre i prou. I és que la pedregada va deixar els vehicles molt aixafats. Ara, des del mecànic, hauran de veure com ho solucionen. No, hi ha cotxes que estan molt xafats. Llums, retrovisors, sostres, capós, tots els vidres, etc. Motllures, que portes, tot. Alguna pedregada sí que s'havia vist, però era completament reparable. Ara hi ha molts cotxes que no... Han d'anar al desguàs, vaja. Evidentment, el que més va afectar la pedregada van ser els sostres, però també vidres i llums. A tot això, ara els propietaris estan a l'espera del peritatge per part de la seva assegurança, però de moment, i ja avancen des del mecànic, que com a mínim 5 de la dotzena de cotxes que els ha arribat ja hauran d'anar al desguàs, mentre que la resta, en la mesura del possible, podran ser reparats. De fet, per poder avançar amb els treballs de reparació, la setmana passada, una empresa de vehicles es va instal·lar a l'entrada del poble per reparar el màxim de cotxes possibles. Des d'aquesta empresa asseguren que de moment ja han reparat prop més de 200 vehicles.